temporada en segona B amb nou míster Toni Aparicio i moltes cares noves. Ahir l'Olímpic de Xàtiva es presentava davant la seva afició al Murta per després jugar un partit amistós contra la Roda, un conjunt d'Albacete. Fou la presentació de la plantilla, però sobretot la del seu entrenador. 20 anys després de la seva primera incursió en l'Olímpic, en 1992, Toni Aparicio torna a entrenar a l'equip xativí després d'un gran historial com a míster en equips de segona B. Antonio Aparicio Chorques. Estem treballant durant la pretemporada per intentar arribar al primer partit molt bé i la veritat és que estiguem treballant molt bé, moltíssima il·lusió, moltíssimes ganes, moltíssima confiança de fer les coses bé i que l'equip al final estigui el més dalt possible. Com veus l'equip? Molt bé, molt bé. La realitat és que el temps que portem treballant, doble sessions pràcticament tots els dies, jugadors que han vingut una inquietud, unes ganes de treballar i els que ja havien de l'any passat, pressupost fenomenal. La veritat és que estic molt content. El club va detallar ahir de manera oficial a totes les novetats. Nous fitxatges com són Creus, que arriba del Valladolid B, Pau Franch del Denia, Vivanco del Reial Múrcia, Néstor del Requena, Belda de Novelda, Carles Salvador del Mestalla, Joaquín del Requena, del Val d'Olot i Ferran de l'Alzira. Continuen Pepín, Sergio Eras, Nando Ramón, Ramón Rifaterra, Francis, Àlex Vaquero, Peris i Mendoza. Alguns d'ells afronten la que serà la quarta temporada en l'equip. Està 4 anys així en Monato i és un dels capitans. Eduardo Rifaterra. Francis. En l'equip tècnic, les cares són també conegudes. Juan Monar com preparador físic, Raúl Fabra de segon entrenador, Ángel García, fisioterapeuta, José Martínez com entrenador de porters i utillers Antonio Maroto i Pablo Balaguer. De secretari tècnic continua José Alemany i secretari general José Enrique Sánchez. El president des de fa 11 anys, Alfonso Rus, encara la temporada amb il·lusió, ganes, però sobretot serietat. Quan tots parlen de complicació, nosaltres parlem de serietat. Serietat en el cobro, serietat en el treball, serietat en el dia a dia i sobretot il·lusió per poder estar el més amunt. I tinc que felicitar al secretari tècnic i sobretot al míster perquè han elegit dels millors. Anem a intentar que se demostre això en el camp i que els aficionats i que la directiva estem sempre contents en l'equip. Ahir per la vesprada el Murta presentava un ambient immillorable ja amb ganes de futbol. Uns 500 aficionats van acudir a la cita. Com a entrenador no ha estat així, però com aficionat sí que he vingut moltes vegades a la Murta i la veritat és que és una afició que vol veure bon futbol, que vol veure el seu equip i que avui, un dia d'agost, que tot el món està de vacances, estan així veient el seu equip. Això diu molt de lo que vol l'afició i de lo que és l'afició de l'Olímpic. Una afició tenguda de futbol i que vol el seu equip que guanyi. El club no parla de xifres, però sí es sap que ha minvat en més d'un 40% el pressupost, aplicant una política d'austeritat en les despeses, contenció als fitxatges dels nous jugadors i fins una revisió a la baixa dels que es queden en l'equip. Però aquesta reducció es barreja amb noves propostes de recaptació, com el bingo de l'Olímpic. En ell els aficionats compraran cartrons de bingo al preu de 2 euros que es jugarà al descans. El premi d'ahir, per exemple, fou un pernil valorat en 200 euros. El club de Xàtiva, per tant, afronta així el segon any en segona B i farà tot el possible per a millorar inclús la temporada anterior. Carles!